Bé, i parlem ara de vestits, internet i idees, i avui torna la Roser Amills, acompanyada, molt ben acompanyada avui de l'Aida Molano. Benvinguda, bona tarda. Bona tarda. Em tens intrigat avui, amb tanta tela. Tant de llaços. A veure, explica'm, què farem avui i per què em portes una convidada de luxe com l'Aida avui? Perquè avui ja és dia 27 i en 3 o 4 dies hem de tenir enllacit el vestit de cap d'any. Llavors, com que hi pot haver gent que ens està veient que no ha tingut temps, que no té pressupost, que li han canviat els plans, porto idees de fer vestits en en 1 o 2 tardes. En sèrio? Sí? Això és possible? Sí? Amb tot tipus de tela? Mira, jo tinc vídeos. Ella és l'experta en teles, però jo porto vídeos que ja saps que els vídeos ho demostren. Doncs veiem-ho, sisplau. Són vídeos de vestits que es fan sense cosir i en una tarda? 20 minuts. No, en 20 minuts. A veure, per favor. Sí, es podem veure. Mira, estem veient. Bé, aquest és el que farem nosaltres. Sí. Que aquest tenim aquí una tela, nosaltres podem fer això mateix, que ara, amb una mica de l'ajut de l'Aida, ens hi posarem. Tenim una tela que ha de fer, més o menys, quan, Aida? 1 metro per mi, que soc petiteta, què necessito jo? 1,5 metres per 1,40 m, més o menys, per fer això del vídeo, eh? Doncs aquest ja podem passar d'aquest vídeo, ara en veiem un altre, que ja no el volem, perquè aquest el farem. El que volem és la mostra dels vestits que es fan en 20 minuts, en una tarda, a veure si els podem recuperar. Mira, aquesta, per exemple, es fa en 15 segons. Mira, ja està. Ja està? Ja té el vestit enllestit, veus? Un llacet i apa. És una toga, eh? Sí, clar, és una toga, eh? Una toga, jo vaig preparant aquí... un tros de tela de cinturó i ja està. Ah, mira, en veiem un altre, aquest verd. A veure, podem veure aquest verd, sisplau? A veure com el fem. Jo he portat idees perquè tothom que és a casa agafar ara mateix una tela i es faci el vestit. Mira que fàcil. A veure, home, aquí ja hi he posat cremeller, aquest m'agrada molt. Això és amb una camisa vella. Sí? Et fas una faldilla, però més, mira, un moment. És que abans que acabi el programa el poden tenir fet a casa. Ho veus? Ja està, la faldilla. No s'ha ni de cosir. Una miqueta. Ara, aquí. Com ho veus, Aida, això? Més fàcil del que és en realitat, eh? Clar, perquè a Instagram i tot això ensenyen totes aquestes coses així en plan resumit, després t'ho poses a fer tu, que és el que jo ara vull fer, i a veure què passa, que pot passar qualsevol cosa. Va, doncs anem a provar-ho. I mentrestant, la cosa especial és que jo porto aquest vestit tan espectacular, que és un vestit que l'ha fet una dissenyadora jove, utilitzant teles elaboradíssimes, perquè, segons Gratacós, que porten des de l'any 1940 amb aquest tema, l'important és la tela. Llavors, li he demanat que ens porti les teles, que estaran de moda no ara, l'any vinent. L'any vinent? Ah, sí? Quines són aquestes teles? Tot el que tenim aquí ja és col·lecció, tant de l'estiu com de l'hivern de l'any que ve. Ruth, la idea és que ens fem el vestit de cap d'any, però que ens serveixi per tot l'any vinent. Jo he portat opcions canyeres, sobretot, de cara a cap d'any. O sigui, això seria pel cap d'any de l'any que ve? Com a col·lecció pertany a l'hivern de l'any que ve. Podem ja anar més avançats i fer-nos-ho ara. Molt bé, però això és veritat que les transparències, amb aquests brodats, això s'ha portat molt també aquest any, no? S'ha portat molt, ja fa temps que tot aquest punt transparent i de més... Molt bé, això és la tendència. I això? Jo ara us interrompo un moment perquè vaig a tallar aquesta tela. Fes, però un moment, que m'ensenyi aquí les tendències, que això m'interessa molt. Tenim tot aquest tipus de jacquards una mica psicodèlics, que no sé si algun home es pot atrevir amb una americana, amb un traje, amb un... Home, per què no? No sembla. Home, jo sí que m'atreviria. Les flors també, una tendència, Flors, i més que flors, aquí el portem pel color. Sabeu que aquí Pantone, que és com el gran dictador en matèria de color, ha dit que es portarà... Ah, sí? Aquest... L'ultravioleta. Ah, violeta, molt bé. Això ho han dit just la setmana passada i hem dit... Serà el color del 2018. Bueno, esperem. Molt bé. Mira aquest, que maco. Bé, doncs, com ho portes? Jo crec que m'acabo de carregar una tela boníssima. Per això us deia, atenció, atenció. Aquesta tela més o menys què val? Perquè es facin una idea a casa. Aquesta 24. Ah, no, llavors està bé. Ja m'has donat la tela que sabies, perquè... La teva és la que pots trencar, però en canvi... Això he tallat, ara faig així, així, faig així, bueno, i amb un cinturonet, i per un cinturonet ja ho tens. Ja està, ja puc anar-me a l'alfombra incluso... roja de los Oscars. Home, aquí ho ensenyaries mira, tot, per aquest costat. Sí, bé, però més o menys. Clar, o sigui, aquest tipus de vestit no es podria fer amb aquesta tela, eh?
Home, és més complicat. És més Oita, però complicat. mira, això així ja tinc un vestit. Exacte, d'això es tracta. D'això parlàvem abans. Qualsevol teixit una miqueta especial, entenem que amb poca cosa, en quant a patró, ja és com molt important, no? Jo m'he mimat, Si em voleu donar alguna altra tela per tallar... Mira, aquesta t'atreviries a deixar-li a la... Oh, és preciosa. Sí, i a mi m'ha explicat una cosa molt important, que és que aquestes teles, aquesta, per exemple, si vols fer-te una faldilla, t'has de comprar Clar, això 3 fa metres. penós. Això fa penós. Un panó és aquest dibuix que es va repetint. Aquest, en concret, medeix metre i mig. Això, més o menys, és un quadrat. Metre i mig per metre i mig. Llavors, no podem tallar aquest dibuix, no? És a dir, d'aquí en treus un vestit o una faldilla, o necessites el doble si és que vols més volum. Però aquest fa com aquesta sanefa que ja ve com bastant preparat perquè et quedi un vestit com molt important. És espectacular. I a mi m'ha agradat que a la botiga m'han explicat la típica novetada del vellut, que no sé si ho has sentit mai dir, això. Doncs la novetada del vellut és que el vellut sembla que tu el talles i és fàcil. Té un secret. I què li passa al vellut? El vellut és com un pèl, al final. I tot pèl té com una direcció. Necessites col·locar molt bé els patrons perquè no et quedi en aquestes aigües. Aquí no has portat vellut. A veure, aguanta'm això. Aquí no en tinc de vellut. No en tenim, de vellut? No. Aquesta també és molt bonica, Aquest d'aquí m'agrada molt pel que ho comentava abans, sobretot perquè de cara a Cap d'Any, si tu dius jo és que sé que al Cap d'Any ja acabo fet un quadre, te'l pots posar directament. El quadre ja el tens posat No, és que aquesta, si taques de vi, no es veu res. Tu aquí... Aquest és per tu, Ets aquest tipus com de pintura expressionista i tal, et fas un vestit, una faldilla, i aquí ja poden anar caient coses i pots... És que jo, a veure, amb aquestes teles el disseny importa molt poc, no? Perquè... Sí, entenc que aquí l'important és el teixit. Sí, mira, una faldilla, per exemple, no? Podríem fer. És preciós. I a més, ara, la gràcia que fan és fer, per exemple, que hi ha un dissenyador que tenen... Com es diu la dissenyadora del vestit que porto jo? Ella és la Montse Canyades. Sí, això és una... A Gratacós fem moltes accions. Una d'elles es diu Sastreria Moderna, acostuma a passar un cop cada 6 mesos. Convidem a diferents dissenyadores, fan una col·lecció càpsula amb alguns teixits nostres i durant 3 dies, a modo de pop-up store, poden venir els clients, escollir un model i escollim per qualsevol dels teixits i de colors que tenim a Gratacós. I li varen fer un... Sí, mira, aquesta és la meva tela. Aquesta tela, quan costaria, per exemple? Uns 70. Jo vull saber el preu de tot. 50, 70, aquest tipus de 70 euros, aquesta tela? Sí, al metre. Clar, tu l'has escollit en blau, però tens tota aquesta gamma de colors, I veig que també... Hi ha un dissenyador que li ha fet un xandall d'aquesta tela. De quina? Molt semblant. O sigui, es poden fer bogeries com shorts, xandalls i amb teles de luxe? Sí, jo trobo que és divertit també una mica, com treure de context el teixit, vull dir, això abans sí que m'ho preguntaven molt, la gent jove, els estudiants de moda, cada cop m'ho pregunten menys, el per què serveix aquest teixit. Bueno, al final un teixit serveix per lo que tu vulguis, sempre quan el resultat sigui... Per exemple, Ruth, si tu vols en provar, un quimono de lluentons. Però mira que maco és per aquí també, Sí. Deien que podia ser reversible, però després ens ho hem pensat millor, perquè si poses això per dins pot picar una mica. Caus una mica encetadeta. Encetada, Preciós. Però això seria per sortir la nit, també? Seria un vestit de nit, de Cap d'Any? Sí, jo el trobo com molt versàtil, aquest. També t'ho pots posar amb uns texans i per qualsevol l'altre dia per sortir, no et diré per anar... I el que deien també és que d'un vestit de nit llarg, després pots tallar i en el que sobra pots fer una altra prenda. Per exemple, molt graciós, aquest vestit se'l pot fer la mare i en el que li sobra de la màniga pot fer un vestidet per la nena. Hem calculat fins a 5 anys li arriba per fer un vestit sencer a la nena, la tela que sobra. Sí, perquè són teixits com molt amples, llavors realment no necessites aquesta màniga, d'aquí et surt un vestidet petit, però et surt. Poden anar conjuntadetes. Bé, jo he portat 2 idees més que potser escandalitzaran a la nostra experta, l'Aida. No ho crec. Un vídeo és un vestit que es fa amb una samarreta, directament. Això ens interessa. Això d'urgències, tens una samarreta vella a casa i ja fas un vestit de festa. I reciclem, això està molt bé. A veure. Aquí el tenim. I li tallem les mànigues, també el coll per la part de És superràpid, has d'estar superatenta per no perdre't els passos. Pim-pam, ja té mig vestit fet en aquest moment, Ara li falta 2 toquets de res. Sí. O sigui, ara l'està tancant. Però aquí ja toques agulla, Jo això de cosir... Aquí ja toques agulla. Però molt poquet. Tu mira, ara veuràs. I això què és? Màgia potàgia. La part dels triangles aquí del pit. Ja està. Ja està? Sí. Ara ja se'l posarà, ja veuràs. Mira, li fa un froncidet.
aquí està fent ara la part de lo que s'agafa al coll. Clar, però això Per és subjectar-ho. cotó, vull dir, això Això és una samarreta eh? vella. Una samarreta. És punt. Això és un teixit, també, però... Home, jo a mi així em sembla una mica la bossa del pa, no? Per anar a comprar. Mira-la, Mira ella, que que bona. estupenda. Has vist? Doncs ja està, ja la tenim vestida. Veus? I després en tinc un altre, que també el podem veure ja, que és ja sense ni cosir ni desmuntar cap prenda. És amb una camisa d'home, que podem, en la mateixa camisa, lligant-la d'una manera determinada, que ho veurem, mira. Això és com que ja directament t'has quedat sense roba, ja no és ni nit de cap any ni res. Què és? T'estàs cordant la camisa, com veiem, al voltant del pit, les mànigues veus que queden aquí, doncs ara en les mànigues es fa un llacet moníssim. A mi m'ha agradat molt, eh? Està molt bé. És gran, aquesta camisa d'home, per això? Clar. És com d'un homenot, eh? Sí. Però ara es porta molt ja tot té la això, seva no? gràcia. Gros. Home, Mira-la, diferents versions. ara fa el llacet i ja està, ja va vestida. Veus? Molt Què bé, sembla? les idees de la Roser Amills, que sempre Per solucionar el troba cap d'any. solucions, reciclant o robant-li la camisa. I encara en tinc un altre, al veí. eh? Ah, sí? Va. Tinc un altre per després de Cap d'Any, perquè ara estem pensant en el vestit de Cap d'Any, que m'ha agradat molt i el vull portar, que és el que farem ara quan acabem de menjar torrons i tot això, que el podem posar, Va. és una altra prenda útil, pràctica. La de llums, em pregunten... Ah, la de la nena de llum, Aquesta. sí. Aquesta, se m'havia oblidat, Ruth, soc una mica despistada. Aquesta és per acabar de guarnir un vestit, que és posar uns leds d'aquests de Nadal a dintre del vestit, amb un velcro per les piles, i ja tenim el vestit il·luminat. Està bé. En principi això està pensat per una nena, però jo m'ho posaria tranquil·lament, eh? Així com abans et podia caure la beguda per sobre i no passava res, aquí millor que el líquid no caigui. Home, millor, exacte, que no acabéssim allò, no?, allò enrapats. I ara I ja- ara sí que veiem aquest últim vídeo. L'últim que deies. vídeo. Va, Sí? per quan deixem de menjar torrons, Per quan deies. deixem de menjar torrons, doncs mira què podem fer. Són uns calçotets d'home, es tallen, tu Oh! poses, i té una butxaca pel mòbil. Oh. I ja està, a córrer i a cremar el Està molt bé torró. perquè a més has tallat com la part més perillosa de dir... La que pot estar més gastada, vols dir? Mira, necessito temps per digerir tot això que he vist, eh? Gràcies, Roser, moltes gràcies, de veritat. Un plaer. Sempre portes coses curioses i al final que la gràcia és que les podem fer a casa. L'altra Sí. cosa és intentar-ho, a veure qui ho Jo ara intenta. continuaré tallant teles fins que Fins Gratacós, que surti l'Aida algú. digui prou. Prou, gràcies, Aida, de veritat. Moltes gràcies per portar-nos totes aquestes vosaltres. teles meravelloses de Gratacós. Bé, i d'aquí uns moments torna el Badó amb les seccions de l'Enric Lucena, l'Ares Teixidor i el Ferran Aixalà. I ara tornem a posar